Soc dinamitzadora social, el que faig és dinamitzar i coordinar activitats, diferents activitats en diferents espais, a partir de recollir els neguits, els suggeriments i els interessos dels usuaris que venen a cada espai. Parlo amb ells, vaig per les classes, vaig definint una mica què és el que necessiten o què és el que volen i així faig tota la programació. Treballo en xarxa per fer aquesta programació, fomentant doncs, el voluntariat, fomentant les associacions de veïns o altres entitats de la ciutat. I el col·lectiu de gent gran, tothom diu que els hi costa molt de canviar, que quan és gran ja no canvia, i no és cert. Fins a l'últim moment poden canviar, poden sorprendre's i es poden engegar a fer coses que ni pensaven, o tornen a agafar les seves passions i les tornen a posar en marxa. I la dinamització va per aquí, no? No només allò que recull, sinó també fer propostes. És una resposta bona perquè no tinc prejudicis en aquest sentit, no? Soc una persona oberta de ment, que és el que sempre recomano amb una persona que ha de dinamitzar. Tenir respecte de la gent que estàs dinamitzant són tresors. Tu també ets un tresor i tot el que has de moure és un tresor, no? Ho aconsello, no? Obrir, sentir-se, sentir que el que tens és bo i obrir-te a donar-ho. I la resposta sempre és bona.